consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Sant Vicenç dels Horts amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Ho prometo per imperatiu legal. Senyora Imma Prat i Salvans. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Sant Vicenç dels Horts amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Per imperatiu legal ho prometo. Senyor Lluís Ricard i Trigo. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Sant Vicenç dels Horts amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, ho juro. Senyor Jordi Soto i Obrina. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Sant Vicenç dels Horts amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Ho prometo per imperatiu legal. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Sant Vicenç dels Horts amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Ho prometo per imperatiu legal. Senyor Josep Sacristà i Sarraí. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Sant Vicenç dels Horts amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, ho prometo per imperatiu legal. Senyora Petronila García. Sí, ho prometo. Senyor Andreu i per fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, ho prometo. Senyora Caterina Mestres Guas. Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Ho prometo amb l'ajuda de Déu. Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, ho prometo. Queda constituïda aquesta corporació. Només així ens farem progressivament dignes de l'estima i de la complicitat de la ciutadania a la qual ens devem. Som representants del poble i alhora hem de ser inspiradors i projectors de valors de la ciutadania. Poden ser candidats o candidates, tots els regidors o regidores que encapçalin la llista corresponent. Els candidats que hi ha per l'alcaldia són el senyor Carlos Chaffer pel PSC-PM, el senyor Oriol Junqueras i Vies per Junts per Sant Vicenç, la senyora Petronila García Muñoz per ICB-EPM i Caterina Mestres Guas, és llarga, Caterina Mestres Guas per CiU i el senyor Humbert Palafoll Fernández de Taran pel PP. Cada un dels regidors que té a la taula té un sobre com aquest i té 5 paperetes, 6 paperetes, perdó, una per cada nom i una blanca. Molt bé, està votant en aquest moment. Senyora Imma Prat, senyor Lluís Ricardo, senyor Jordi Soto, senyora Marta Sodreñés, el primer vot és per Oriol Junqueras. El segon vot per Oriol Junqueras. Tercer vot per Oriol Junqueras. Senyor Carlos Chaffer. Senyor Carlos Chaffer. Por favor, respecte, sisplau. Anem a comptar. Per Humbert Palafoll, 2 vots. 2 vots per Carlos Chaffer. 1, 2, 3,
5, 6, 7 vots pel senyor Carles Schaffer i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11... D'acord amb aquesta votació, proclamem alcalde de Sant Vicent dels Horts el candidat senyor Oriol Junqueras. Senyor Oriol Junqueras, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcalde de l'Ajuntament de Sant Vicent dels Horts, amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Per imperatiu legal ho prometo. Queda proclamat alcalde de Sant Vicent dels Horts el senyor Oriol Junqueras i ara això doncs ho farem gràficament i amb els signes de posar-li primer la banda i després la vara d'alcalde. Muy bien. Oriol. Bon dia a tothom. Abans de fer expressió de la moció que segur en aquests moments sentim, per part meva, almenys, hem de donar la paraula als portaveus dels grups municipals d'aquí representats. En primer lloc, des del Partit Popular de Catalunya volem felicitar el nou alcalde, Oriol Junqueras, i el felicitem amb aquesta responsabilitat, aquesta nova responsabilitat. Té la paraula la senyora Cati Mestres. Rebi la nostra sincera felicitació. Els 3 regidors de Convergència i Unió estem molt il·lusionats de formar part d'aquest equip, que els propers 4 anys serem els encarregats de governar la nostra ciutat. Té la paraula la senyora Petri Garcia. Bon dia a tots i a totes, les que estem aquí a la sala i les que estan al carrer, i això és un goig que estiguin al carrer perquè no han pogut baixar aquí a la sala. Això vol dir que avui estem fent un acte molt important i que hi ha una ciutadania que esperem i desitgem que no la decepcionem. Volem felicitar a l'Oriol Junqueras perquè ha sigut elegit com a alcalde. Té la paraula la senyora Imma Prat. Bé, bon dia a tothom. En primer lloc, és un honor saludar el nou alcalde i a la resta de regidors, companys i companyes tots. Agrair la presència en aquesta sala de tots els amics que ens esteu acompanyant i també la presència de tots els amics que ens esteu escoltant des del carrer, des de la plaça, des de casa, perquè avui no heu pogut venir, pel que sigui, perquè aquí hi ha tanta gent que no hi cabeu. Agrair-vos a tots el suport, la presència i felicitar-nos tots plegats d'aquesta oportunitat de canvi que estem vivint en aquests moments. Per nosaltres, òbviament, per Junts per Sant Vicenç, aquest és un moment històric. Un moment que volem assaborir amb calma, però sense deixar de tocar de peus a terra. Un moment que no hauria estat possible sense l'ajuda de tots els companys i els amics de Junts per Sant Vicenç. Els que no es veuen, els que no parlen en públic, els que no ensenyen mai la cara, els que estan treballant i picant pedra d'amagat, que fan molta falta i que potser mai els ho agraïm prou. És un moment històric per tots, els que estem aquí i els que estan fent ja preparatius en altres llocs. Però és només un moment històric. Realment el canvi ha de venir a partir d'ara i el que ha de marcar història en aquest poble començarà a partir d'aquest moment. Té la paraula el senyor Carles Schaffer. En
En primer lloc, lògicament, felicitar el nostre alcalde, l'Oriol, i en segon lloc, el nostre alcalde, que arriba a l'alcaldia sense haver guanyat les eleccions, i el futur equip de govern, els millors paradents. Ciutadans de Sant Vicenç, tots els que estem en aquesta sala, els que ens acompanyen des de baix del carrer a la plaça de la Vila i els que ens escolten i ens veuen des de casa seva, tots nosaltres portem l'ànima amarada d'emocions de tota mena. Molts de nosaltres fa molts anys que ens dediquem a la política municipal. Molts de nosaltres, i això avui també es reflexa en l'ambient d'aquesta sala i de la plaça de la Vila, portem l'ànima amarada d'emocions, a vegades de dolor, a vegades de decepció, a vegades de tristor. Hi ha hagut moments que molts de nosaltres hem pensat que en aquest poble teníem poca cosa a fer, que no ens la deixarien fer. Però també hem trobat sempre, i estic convençut que continuarem trobant sempre, les il·lusions i les esperances que ens han portat fins aquí avui i que segur que ens portaran d'aquí cap endavant. Jo, com a alcalde, avui vull assumir personalment la responsabilitat de tot allò que potser no hem fet bé fins al dia d'avui. Segur que jo també podia haver fet moltes coses millor. Jo extenc la mà d'aquesta alcaldia i del futur equip de govern que se'n derivarà a tots els ciutadans de Sant Vicenç, a les forces de l'oposició, en un intent de refer els ponts de diàleg entre tothom. Sabeu que nosaltres convertim el diàleg i la participació, la transparència, el rigor i l'austeritat en elements cabdals de la nostra futura acció de govern. Aquesta alcaldia, que és la vostra, que ha tingut el suport de regidors que representen a més de 5.500 ciutadans d'aquest municipi, també mereixi la confiança de molts d'aquells que no ens van votar. Aquesta alcaldia, el resultat electoral del passat 22 de maig, el govern que es derivarà de l'alcaldia que avui hem votat, no són, no eren, no seran el nostre objectiu. El nostre objectiu no era arribar a l'alcaldia, el nostre objectiu no era formar un govern. Aquesta alcaldia i el govern que se'n deriva és una eina i l'objectiu és transformar i millorar el nostre poble. Serem exigents. Serem exigents amb nosaltres mateixos, serem exigents amb l'oposició i serem exigents amb els ciutadans. Serem exigents alhora també d'aquells ens exigeixin i fonamentarem la nostra exigència en el nostre compromís i en la nostra generositat, en el nostre compromís en el treball, de diàleg, de participació, d'austeritat, d'humilitat i de rigor. Moltes gràcies, visca Sant Vicenç i visca Catalunya.